Bona tarda a tothom. Aquest matí hem començat el que és la quarta festa per la independència. Ara, en aquest moment, vull agrair a tota la gent que estan aquí i que ens estan donant suport i a tots els voluntaris que han fet una tasca magnífica durant tot el dia. Tota la tasca que han fet és impagable. També us vull dir que hem inaugurat un marcador de que queden 85 dies, 85 dies pel referèndum, i a diferència d'altres, Reus sí que pot i l'ANC sí que pot. Tic-tac, Rajoy, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Bueno, ara, abans de passar a la presentació dels ponents, l'ANC, com sabeu, no té cap subvenció de ningú, multes, en tenim unes quantes, així que es passaran unes urnes i el qui vulgui col·laborar amb el que vulgui, bonament ho pot fer, i el que no vulgui no passa res. I ara començarem, la primera que parlarà serà l'Assumpció Castellví, que és del Secretariat Nacional de l'ANC. Bona tarda, gràcies per convidar-me. Realment heu fet una gran feina, perquè això és preciós. Reus, sou genials. La gent que em coneix sap que sóc una dona que li agrada l'acció, l'activitat, i per això estic a l'equip de mobilització de l'Assemblea Nacional Catalana. I també saben que sóc una dels milers de persones que treballem perquè en tot el procés independentista, en la seva construcció de la nostra república i en el tarannà diari de la nostra societat, la veu, la visió i el lideratge de les dones estiguis present igual per igual que la veu, la visió i el lideratge dels homes. Per aquest motiu, també formo part de la sectorial de dones de l'Assemblea Nacional Catalana, com la Carme Andrade, la Cori i la Maria, que estan aquí i que cal remarcar que fan una gran tasca. Per tant, un aplaudiment per elles. Aprofito també per elogiar a la Territorial de Reus per aquest cartell tan paritari i tan normalitzador. Tenim el referèndum a tocar i cal mobilitzar-nos perquè el sí estigui per tot el territori. No és una campanya d'estiu qualsevol. És la nostra campanya, és la campanya de les nostres vides. Per tant, hem de creure en el que fem i transmetre-ho amb molta il·lusió. Cal que arribem a les persones indecises amb una gran obvietat, però que alhora és la gran fórmula per acostar-nos. Referèndum igual a democràcia. La millor manera de desenvolupar la democràcia és votant, posant les urnes, i això cal recordar-ho i repetir-ho durant tot l'estiu fins al dia 1 d'octubre, perquè votarem! Per tant, prepareu-se, perquè per aconseguir-ho hem pensat accions molt visuals, emotives i que transmetin aquest missatge. Necessitarem moltes persones actives al carrer, us necessitem. La nostra campanya d'estiu de l'Assemblea serà oberta, flexible, on es podrà afegir el que la vostra creativitat i imaginació vulgui, com heu fet avui a Reus. Ara us enumeraré
unes quantes coses que hem pensat i que hem recollit de diferents territorials per llançar idees. Murals que teniu a parets grans per fer grafitis amb el cim, els domassos que teniu penjats per tots els balcons, xapes, globus, el sí gegant que vau fer al principi d'estiu. A Lleida, per donar-vos idees, no sé si ho sabeu, van segar era el temps de segar els blacs i abans de segar-lo una màquina, un tractor, va passar i va fer el cim i amb drons el van filmar i li van fer fotos i amb els plaquets de blat també van fer el cim. Doncs per tant, aquí podem fer mosaics humans, el que vulgueu, però fotografieu i fiqueu tot per la xarxa. També feu-se un teneu, fotos amb estelades, amb les urnes, amb domassos i pengeu per la xarxa. També podeu fer com el barcelonès, que han començat a fer caminades urbanes i han coronat monuments emblemàtics, però de seguida han tret l'estelada o el domàs, per si de cas ens ho prenien de seguida. També parleu amb centres excursionistes. Per què? Doncs perquè si fan una excursió en un cim o en alguna font o el que sigui, la coroneu amb el domàs o amb les estelades i els jerseisos del cim. També podeu aprofitar per fer marxes entre els pobles que teniu a prop, Riudoms, Cambrils, i llavors fer una via catalana amb els jerseis, els domassos, etc, etc. Fer festes holi pels joves. Llavors hi ha unes accions que es fan amb pilotes, no en pilotes. Cuidado. Bé, si algú vol fer-les en pilotes, doncs també, eh? Llavors, agafar les pilotes que són d'aquestes de platja i fer sis gegants doncs, a les piscines, a les platges, a l'arena, on vulgueu. Després també hi ha una coreografia que es va encetar al Canet Rock, al Maresme, que van fer a la nostra sectorial de joves, que és l'Angi, per ballar Endavant les Atges, que era la cançó de l'estiu i que també torna a ser la cançó d'aquest estiu. I per tant, avui, si ens animem, doncs també potser la podrem ballar. Després també, més endavant, d'aquí unes dues setmanes, presentarem l'acció de l'11 de setembre. Aquesta acció també la podrem assajar en tots els actes que feu al territori. I sense oblidar mai de les típiques xerrades a la fresca, tertules obertes, dirigides a diferents públics o públics en concret i els activistes al carrer. Bé, recordeu que tot el que us acabo d'enumerar només són idees, que pengeu fotos i vídeos de tot el que feu a les xarxes socials, als hashtags que triem i envieu també als vostres mitjans de comunicació local, diaris, revistes, teles, etc. I tot això feu volar la imaginació, perquè us necessitem i és la campanya, com us he dit, la campanya de les nostres vides. Per acabar, com diu el president Puigdemont, Espanya s'està convertint en el país de la llibertat minvant i empetitida. Doncs com que nosaltres, la gent de l'ANC, d'Òmnium i la majoria de ciutadans i ciutadanes volem una llibertat engrandida i no empetitida, farem que aquesta campanya del sí a la democràcia i sí al referèndum sigui la nostra campanya, la campanya de les nostres vides. Recordem, molta il·lusió i creure en el que fem. Segon, sigui quina sigui la participació al referèndum, si el sí treu un vot més que el no, el sí haurà guanyat i estarem legitimades i legitimats democràticament per declarar la independència. I això passarà, perquè guanyarà el sí. Tercer, la decisió de no participar en el referèndum, és a dir, abstenir-se nut o blanc, no tindrà cap repercussió en el resultat, perquè això va de democràcia. I per acabar, dir-vos que no dubteu ni un moment del nostre govern. Confieu-hi, saben el que es fan, posaran les urnes, votarem, farem valdre el pes de la democràcia i guanyarem. Visca Catalunya Lliure!
la segona ponent és Montserrat Davant, del Comitè Internacional de l'ANC. Gràcies. Gràcies a tothom. Gràcies per convidar-nos a parlar breument del vot exterior en aquesta festa, la quarta festa de la independència de Reus, que a més coincideix en una setmana que hem tingut més informació i que jo ara voldria també compartir per incidir en els quatre punts que ens poden interessar més a tots nosaltres que vulguem explicar a la nostra gent a fora què és el que ens han dit i què és el que hauríem de fer per poder votar el dia 1 d'octubre. Bé, la llei del referèndum, la llei que vam presentar, és a dir, que s'aprovarà i que ens vam presentar aquesta setmana, està penjat aquest text a la pàgina garanties.cat, que és del govern, però el que fem nosaltres, l'Assemblea Nacional Catalana, el que fa la Comissió Internacional, les assemblees exteriors, el que fem tots plegats és intentar recollir aquesta informació i transmetre-la perquè quedin clars aquests quatre conceptes que creiem que són interessants de recalcar. Unes preguntes que s'han fet molt aquests darrers dies i nosaltres ara volem fer en aquests quatre punts el primer que sigui donar gràcies i agrair i ressaltar la fermesa del compromís del govern en que la gent que és fora pugui votar. Aquestes garanties que ens han donat i que tenen una diferent casuística segons si el col·lectiu viu fora i està empadronat fora o viu fora i està empadronat a Catalunya, aquestes diferents casuístiques tenen la seva resposta i estan buscant les màximes garanties perquè aquesta gent voti. Segona cosa que voldria destacar és que no hi haurà vot electrònic i això crec que és important també que comencem a desfer potser la idea que hi hauria, perquè ja hi ha un mecanisme que ens ha explicat el govern pel qual aquesta gent que és fora i està empadronada fora podrà votar. Les dues casuístiques són aquesta gent que és fora i que compleix els requisits de català resident a l'exterior, que és que estigui en els censos dels consulats i que visqui fora i que tingui nacionalitat de l'Estat de moment i que a més l'últim domicili administratiu de l'Estat hagi estat a Catalunya, el que ha de fer és inscriure's en el registre de catalans a l'exterior. Aquest registre, ja ens ho ha dit el govern, és el mecanisme per parlar la comunitat exterior i el govern. I aquest mecanisme serà el que donarà la manera que ells podran participar. Ja ha sortit dit, participaran i mitjançant correu postal a les delegacions de govern. Això està dit. De manera que més endavant tindrem instruccions més precises, però és molt important que tots nosaltres diguem a la gent que tenim fora, els fills, els amics, els companys que estan fora i que estan empadronats fora, que s'inscriguin al registre de catalans a l'exterior. Aquells que no estan empadronats fora, que s'ho facin com puguin per venir l'1 d'octubre. És molt important el màxim de gent que pugui venir. La nostra tasca, l'Assemblea, Òmnium, tots nosaltres, les entitats, la gent, el territori, el que hem de fer és mobilitzar aquest vot que vingui cap aquí. Crec que és molt rellevant destacar una cosa, però aquest vot mobilitzat, mobilitzable, no ens creiem que arribarà a les 200.000 persones que tenim tots al cap. No, aquest vot s'ha vist que en els diferents comicis qui ha participat no passa d'unes 20.000 persones. I aquest ha de ser el nostre objectiu, mobilitzar unes desenes de milers de persones que coneixem que són fora al màxim possible i que vinguin cap aquí o que votin allà. I això ho hem de fer a partir de ja, ara mateix. Aquesta gent pot ajudar-nos tots nosaltres a aconseguir l'objectiu, però siguem realistes i anem a buscar l'objectiu que ens marquem. Finalment, el que voldria dir justament és això, que tots nosaltres som aquesta caixa de ressonància, que tots estem junts en aconseguir mobilitzar aquest vot, que nosaltres des de l'Assemblea hem estat fent aquesta feina per clarificar aquest missatge, que estem molt contents de poder dir que el compromís del govern s'ha mostrat ferm perquè la gent de fora pugui votar i que qualsevol pregunta que sorgeixi en aquest àmbit, sisplau, referiu als companys a la pàgina votexterior.cat, que és de l'Assemblea, i que aquesta pàgina us respon a preguntes o us remet a la pàgina de governgaranties.cat. És la manera de votar, de preguntar, d'obtenir respostes i d'exercir aquest dret que tots tenim, els d'aquí i els de fora. Gràcies.
Bueno, ara el que parlarà ja és de tots conegut, és el Jordi Cuixart, president nacional català d'Òmnium. Molt bé. Doncs bé, bona tarda a tothom, amics de l'Assemblea de Reus. Abans ho comentava amb en Xavi, em sembla que dels 4 anys que heu fet la festa, els 4 he tingut la sort de poder estar aquí amb vosaltres i dir-vos que penso que cada any us aneu superant, i ara això ja és ja insuperable gairebé, i per tant, doncs, felicitats de nou i contents com sempre de ser-hi aquí en aquesta unitat d'acció, en aquesta lluita compartida que ens agermana Òmnium, l'ANC, l'ANC Òmnium en aquest camí cap a la independència. Estem de festa, però també estem de compromís, i mai més ben dit, un dia 8 de juliol a les 9 del vespre ens trobem aquí una vegada més per reiterar aquest compromís nostre amb allò que estem fent. I allò que estem fent no és cap altra cosa que lluitar per un futur més digne pels nostres fills. És així de senzill i al mateix temps l'Estat espanyol ens ho fa així de complexa. Però el que estem fent té el mateix mèrit que fan tots els homes i dones d'arreu del món, i és lluitar pels seus fills i filles. Per tant, benvinguts en aquesta lluita compartida. Recordem també per què estem lluitant. I estem lluitant perquè encara avui aquí a Catalunya tenim 1,5 milió de persones en situació de pobresa. Un 21% de ciutadans que estan en risc d'exclusió social. Tenim trens que no arriben a l'hora. I ara més que mai notem que tenim un estat impropi que no vetlla pels nostres interessos. Encara que avui tenim la mala notícia, i molts estic segur, la decepció, que hi ha alguns que ens diuen que sí que poden, però ara resulta que no volen del tot i ens estan dient que no té suficients garanties aquest referèndum, els diem públicament que esperem que tampoc defraudin els ciutadans de Catalunya quan es tracti de defensar la democràcia. Companys i companyes de Catalunya en Comú, esperem que estigueu als carrers el dia 1 d'octubre defensant la democràcia, perquè això no va d'independència, això va de democràcia, no va de sí ni va de no, va de defensar els interessos del poble català, i el poble català el que vol fer és votar, és així de senzill, no podem ser més ambigus. Per tant, amb tota l'estima, amb tota la deferència cap a totes les forces sobiranistes, estem convençuts que ningú no estarà a l'altura de les circumstàncies. Exigim també al govern de l'Estat espanyol que deixi de tractar-nos com a ciutadans immadurs, com a ciutadans de segona, com si no tinguéssim cultura. Per sort, en aquest país hem batallat molt per tenir un model d'escola catalana que sabem que ens vertebra com a societat i ha garantit que els nostres fills i filles tinguin una educació digna i, per tant, que abandonin d'una vegada per tota la política de la por, de les amenaces, que ja no ens amenacin més. Nosaltres sabem de sobres que el que estem fent és complex, és difícil, i us emplaço que hi reflexioneu. El que estem fent és altament complicat. I la sofisticació que té no la tindria qualsevol altre racó de món, perquè tots els estats del món el que voldrien és que els seus ciutadans s'expressin. Però també us asseguro una cosa, tenim tots nosaltres fortaleses de país, són fortaleses inqüestionables, que nosaltres som l'1,5% del producte interior brut de la Unió Econòmica i Monetària. I és possible que això algú li pugui semblar que és una dada i només una dada. Si jo us dic que la nostra potència econòmica és la mateixa, ni més ni menys, que la que pugui tenir Àustria o Dinamarca, a algú li sembla que la senyora Merkel permetria que Àustria o Dinamarca abandonés la Unió Europea així sense més? Us asseguro jo que no. A algú li sembla que nosaltres, que som contribuents nets de la Unió Europea, que tenim més de 7.000 empreses multinacionals a Catalunya, a algú li sembla que perquè proclamem la independència si guanya el sí, totes aquestes empreses marxarien? A algú li sembla que des dels 6 darrers mesos Catalunya està sent de nou rècord d'inversió estrangera amb més de 4.850 milions d'euros? A algú li sembla que aquestes empreses que inverteixen a Catalunya ho fan perquè són sòcies de l'ANC o d'Òmnium? No.
ho fan per vosaltres, però no per vosaltres com a independentistes, ho fan perquè sou bons professionals, perquè sou bons treballadors, perquè us lleveu d'hores, perquè sou bons empresaris, perquè sou bons funcionaris, perquè sou gent que feu funcionar un país, i per tant que ningú s'enganyi. Si en acabat de l'1 d'octubre guanya el sí i el país segueix funcionant, aquestes empreses no fotran el camp de Catalunya, al contrari, en vindran moltes més, per tant, que ens deixin de dir mentides, estem farts de les seves mentides. Amics, ho diem per activa i per passiva, no serà fàcil, i ho diem amb la responsabilitat del moment històric, i ens hem de conjurar per ser tenaços i no perdre la perseverança, i òbviament per seguir aquest moviment de la manera pacífica, transversal, democràtica que hem fet fins al dia d'avui. Però també hem de tenir ben clar que els mesos que venen demanarà el millor de cadascú de nosaltres. Si mai algú havia pensat que arribaria un dia que hi dedicaria el millor del seu fer, el millor del seu ser, perquè aquest país pogués ser lliure d'una vegada per totes, us demano, sisplau, que aquest dia el considereu que ha arribat i que és els propers mesos, que demanarà de tota la nostra determinació, de tota la nostra coordinació. És molt important aquesta unitat d'acció que ha sigut referent durant molts anys, Òmnium, l'Assemblea, i també dels nostres partits polítics, que ens hem de sentir orgullosos dels nostres partits polítics. Voldria molta gent de fora que renunciéssim als nostres partits polítics. Doncs no, d'una vegada per totes els hem de dir que ells ho han de fer. Nosaltres els acompanyarem i ens hi deixarem la pell, perquè si proclamen la independència la defensarem amb ungles i dents. Però sobretot tinguem ben clar que hem d'estar cadascú al lloc que ens pertoca en aquest moment històric. Deixeu-me acabar, com ens deia Candel, fa més de 50 anys enrere. Tots i totes fem un sol poble. Aquest país s'ha asfaltat els carrers amb les mans. Totes les conquestes col·lectives ens les hem guanyat a pols. Ningú, absolutament ningú de fora de Catalunya ens ha regalat res. Independentment del lloc que vinguem, d'allò que parlem a casa nostra, tinguem clar que tots i totes, avui a Reus, a Catalunya i al conjunt dels països catalans, som un sol poble. Per tant, serenor i coratge. Visca els països catalans, visca Catalunya lliure. Bueno, aquest acte és organitzat per l'ANC. I ara el tancarà el nostre president, el Jordi Sánchez. Molt bon vespre, amigues i amics. Molt content de tornar a trobar-nos aquí en un acte, en una festa que ja s'ha anat convertint en... No, un moment que m'ajusta el micròfon. Vinga, som-hi una altra vegada. Us deia que estava molt content de tornar a estar aquí com l'any passat i fa dos anys aquí mateix en un acte que crec que molts el recordareu com un dels actes més potents que vareu viure a Reus en l'horitzó d'aquell 27 de setembre. Està a punt de fer dos anys d'un mandat molt clar que la gent d'aquest país, els homes i les dones, varen donar als nostres representants polítics. Els hi vam dir d'una manera molt clara que volíem unes institucions majoritàries compromeses en el camí cap a la independència. Dos anys després, de fet, dos anys i pocs dies després d'aquell 27 de setembre, tornarem a estar convocats a les urnes. Com hem dit tantes vegades, això que avui ens convoca va començar ensenyant unes urnes amb el dret a decidir. Aquests són els orígens de molta de la gent que avui estem aquí, són els orígens particulars de la majoria de les assemblees territorials de l'ANC. Nosaltres vàrem néixer amb el compromís de portar aquest país a la llibertat i de fer-ho per camins de democràcia. I el dia 1 d'octubre tenim l'oportunitat democràtica, inexcusable, cívica, de poder portar aquest país a la llibertat. I com ens hem preguntat en altres moments, ara us torno a preguntar. Fallarem el dia 1 d'octubre anant a les urnes a votar? Oi que no fallarem?
Oi que anirem a votar compromesos amb dues idees bàsiques. La voluntat de la llibertat, amb un sí, i el compromís de la cohesió d'aquest país. La independència la volem per tothom. La volem pel conjunt del país. Com molt bé ara deia en Jordi Cuixart, esmenant a uns dels referents imprescindibles de la memòria d'aquest país, en Paco Candel. Aquest és el país que s'ha fet amb les aportacions de la gent d'arreu. D'arreu, però també d'arreu. Amb la gent que ha vingut d'altres contrades de l'Estat. De la gent que ha vingut d'altres contrades arreu del món. De la gent que té accents i cognoms propis de qualsevol contrada de Catalunya, però propis també de qualsevol altra contrada d'arreu del món. Catalunya, com un país modern, és un país obert a la gent de dintre i de fora, i un país que ja sap cohesionat, i un país que ja sap compromès amb la democràcia. Per això jo us convido a tenir confiança en vosaltres i en el conjunt del país. El dia 1 d'octubre, passi el que passi a les urnes, aquest país continuarà sent un sol país. Nosaltres treballarem, ens hi deixarem la pell, perquè l'1 d'octubre guanyi el sí. Perquè tot això ho vàrem començar democràticament per guanyar una república. Una república independent, d'un país sobirà, d'una Catalunya lliure. I això és el que ara ens convoca el proper 1 d'octubre. Per tant, no podem fallar. Tots els somnis, totes les il·lusions, totes les energies que hem utilitzat aquests últims anys, sortint al carrer, mobilitzar-nos, ensenyant a tothom qui ho ha volgut veure que érem un país excepcional, i ho repeteixo, excepcional. Cap altre país d'Europa ha tingut la capacitat de mobilització que nosaltres hem tingut. I si avui estem aquí, a les portes d'una convocatòria del referèndum d'autodeterminació, és bàsicament perquè tots vosaltres, cadascú de vosaltres, i com vosaltres, cadascun dels pobles de Catalunya, amb la seva gent, amb els seus homes i les seves dones, hem estat lleials a un compromís d'unitat i de treball per la llibertat. Qui ha guanyat el referèndum en aquest país sou tots vosaltres, som tots nosaltres, i qui ho ha fet possible és avui un govern i una majoria, efectivament, però sense la gent, sense el compromís de la gent, avui no hi hauria referèndum. Per tant, permeteu-me que en nom dels companys del secretariat de l'Assemblea i segur també de la Junta d'Òmnium, avui, com estem dient aquests últims dies, us agraïm molt sincerament que gràcies a la vostra tenacitat, a la vostra persistència, hem arribat al referèndum. Gràcies perquè amb vosaltres ho hem aconseguit. També us vull dir, i aquest és l'aplaudiment per vosaltres, està molt bé. Perquè quan les coses es fan bé, i les hem fetes molt bé tots plegats aquests últims anys, també ens ho hem de dir. També ens hem de dir que hem fet coses excepcionals. I hem de sortir amb la moral molt alta. Us demano que per un cert temps abandonem aquest esperit que tant ens ha caracteritzat i ens caracteritza, que és l'esperit culer. M'heu sentit dir potser algunes vegades. Minut 84 d'un partit de futbol, anem guanyant 4-0, ens marquen una falta al mig camp i comencem a patir. No tenim per què patir. L'1 d'octubre votarem, i a Reus també votareu, i votareu en tots els col·legis electorals que sempre heu votat. N'estic convençut, no dubteu del vostre alcalde, no dubteu del vostre ajuntament. No caiguem en les provocacions del Partit Popular, no ens hi tiran. L'1 d'octubre votareu, votarem en plena normalitat. I tinguem-ne també la tranquil·litat, que ells, els de sempre, ens voldran fer creure fins l'últim minut que no votarem. Els de sempre, els que només tenen la por com a únic argument, ens voldran debilitar. Ells ens ensenyaran tot el que és en aquests moments fins i tot inimaginable. Fa 4 dies, 4, no 40 anys, 4 dies, sentíem a la ministra de Defensa parlar
de tierra, mar i aire. Doncs nosaltres li diem, estem aquí, veniu si voleu, que davant de nosaltres, de la nostra voluntat, ni per terra, ni per mar, ni per aire ens aturarem. La democràcia no s'atura amb exèrcit. La democràcia es construeix amb la voluntat de la gent. I la gent d'aquest país hem decidit que votarem i ho farem. I tant que ho farem el dia 1 d'octubre. I amb aquesta convicció, un últim missatge. Treballem intensament per contagiar la il·lusió a tothom. Quan un poble és convocat a les urnes, és la dignitat del poble la que ha de parlar. La dignitat d'un poble no és patrimoni només de la gent que volem la independència. La dignitat d'un país, la dignitat democràtica, és la dignitat de la consciència de tots els homes i les dones que saben que qui no vol que votem el dia 1 d'octubre realment és perquè li molesta que en qualsevol moment votem i decidim els ciutadans. Aquesta il·lusió de la dignitat que ens convoca, la il·lusió del record de la gent que ja no ens acompanya, la il·lusió de la gent que algun dia va somiar que aquest seria un país democràtic i que recuperarien les llibertats. Gent que ho va somiar i ho va pensar en moments molt més difícils que els actuals, en moments on no hi havia llibertat ni tan sols de premsa, en moments on actes com aquests no es podien fer. Gràcies a aquella gent, a aquells homes i a aquella dona i a aquelles dones, vàrem conquerir espais de llibertat i de democràcia. Potser alguns d'aquells, i dels seus fills i dels seus nets, legítimament no creuen en la independència. Però jo us demano que treballeu a fons, que parlem amb tothom i que els hi expliquem de manera clara i directa. Que per la memòria de la gent que va lluitar per la democràcia, l'1 d'octubre treballarem per la democràcia. L'1 d'octubre votarem per la democràcia. Nosaltres ens comprometem pel sí, perquè és el nostre projecte, però lògicament respectarem i molt a la gent del no. I desitjarem que no guanyin, com ells desitgen que no guanyin el sí, però també els hi diem, i ho vull dir de forma molt clara i inequívoca, si el dia 1 d'octubre guanya el no, tindrem una molt mala nit, però com a demòcrates ho acceptarem. I amb la mateixa autoritat demanem que si el dia 1 d'octubre guanya el sí, pel qual ens hi deixarem la samarreta les properes setmanes, els demòcrates del no hauran d'acceptar que ha guanyat el sí a les urnes. I amb un referèndum, el sí es guanya amb la meitat més un dels vots emesos. I aquest és el nostre compromís i aquesta és la nostra voluntat. Treballarem perquè la gent pugui votar sempre amb una Catalunya independent i amb una Catalunya autonòmica. I l'1 d'octubre treballarem perquè guanyi el sí. Il·lusió, convicció i treball. Molt de treball. Us demanem un darrer esforç, de debò, darrer esforç. Aquest any sí que podem dir amb tota claretat que totes les cartes, totes estan apuntades i orientades al dia 1 d'octubre. Si el dia 1 d'octubre fallem, trigarem molts anys a tenir una segona oportunitat. Si el dia 1 d'octubre nosaltres no estem a l'alçada de les circumstàncies, els enemics de la democràcia i d'aquest país ho aprofitaran. I ho aprofitaran fins al final. No ens deixaran una segona oportunitat. Avui nosaltres hem construït la gran oportunitat democràtica per construir un país lliure. Avui Europa i el món sap que els catalans estem convocats a les urnes. I malgrat el govern espanyol ho intenta dissimular, l'opinió pública internacional sap que l'1 d'octubre els informatius arreu del món miraran Catalunya. Perquè Catalunya és un país petit però respectat. I Espanya és un país no tan petit, però també respectat.
si Espanya no respecta les urnes el 1 d'octubre. Aquest respecte de la comunitat internacional a l'estat espanyol perdrà molts actius i aquesta és la nostra principal eina de treball. Nosaltres hem de tenir la certesa que malgrat la por, malgrat les advertències, malgrat les amenaces, el govern espanyol, si nosaltres volem, no podrà aturar la força democràtica d'un país votant davant de les urnes. I no ho podrà aturar perquè sap que Europa l'observa i la contempla amb molt d'interès. Potser Europa no accepta, no li agrada que Catalunya sigui independent, però el que us asseguro que Europa mai acceptarà és que un govern espanyol imposi per la força el silenci d'un país, d'una societat que vol votar legítimament davant d'unes urnes. Aquesta és la nostra força, sapiguem-la utilitzar. No tinguem por, confiem en nosaltres mateixos. I si en algun moment algú de vosaltres dubta, si en algun moment quan ens fiquem al llit i tanquem els ulls abans de dormir-nos, pensem, segur que ho heu fet, ai mare meva, voleu dir que ho farem això de l'octubre? Voleu dir que ens hi deixaran arribar? Voleu dir que votarem a l'1 d'octubre? Us demano que abans de dormir-vos recupereu de la vostra memòria les imatges de la V-baixa, les imatges del 9-N, les mobilitzacions de Tarragona l'any passat o de la Meridiana fa 2 anys. I que recordeu on éreu vosaltres, amb qui us donàveu la mà a la V-baixa, amb qui construíem aquella cadena humana, amb quin col·legi vau anar a participar al 9-N i com de gran vàrem fer una majoria sobiranista el 27 de setembre. I amb aquest record, dormiu. I el dia següent, quan us desperteu, segur que sabreu que l'1 d'octubre votarem i guanyarem. Visca Catalunya! Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem conir. No s'anonen els que mai podem ja oblidar i és recent incorporar. Sense un sol punt. L'ocens és lluny, el somni de mi cos.